Posa't les piles. Benvingudes i benvinguts al magazín matinal de Ràdio Mollet, al Posa't les piles. Tingueu un molt bon dia, esperem que sigui així, que sigui un dia fantàstic. Rebeu una salutació dels serveis informatius i tècnics d'aquesta emissora municipal, que és la vostra, Ràdio Mollet. En el dia d'avui us acompanyen en Josep Casasnovas i Emma Balea. Que farem en aquesta jornada? Sempre ens agrada fer un petit resum, un petit sumari que tindrem en aquesta jornada. De fet, en el Posa't les piles ens agrada tenir un contacte directe amb les entitats i feia temps que no en parlàvem amb l'associació de radioaficionats que tenim a la ciutat, Mike Delta Victor, i evidentment ens hem posat en contacte i els hem convidat perquè a més tenen novetats, així que les compartirem amb tots vosaltres. Després tindrem l'actualitat esportiva de la mà del nostre company en Joel Gascon. També tindrem a l'espai de gats i gossos. Avui serà la veterinària Rosa Sánchez la persona que ens acompanyarà i a més li hem proposat de parlar de la processionària perquè fa escassament unes setmanes des del consistori molletà s'informava això que s'estava actuant en els nius d'erugues processionària i pensem que és un tema d'interès en aquesta època de l'any, així que en parlarem amb ella. I després tindrem l'espai del Bar de Lletra, el Posa't les piles. Avui aquest espai el farem des de la biblioteca de Can Molà. Tot això en el dia d'avui, que comença ja. Com us dèiem, avui l'entitat que ens acompanya és l'Associació de Radioaficionats Mike Delta Victor, que respon al nom de Mollet del Vallès, i la seva presidenta és Xari Bermejo. Feia ja un parell de mesos, 3 quasi, que no tenien allò la seva companyia i evidentment vam estar tafanejant i vam veure que tenien novetats i vam dir, escolta'm, ens hem de veure sí o sí. Benvinguda, Xari, com estem? Hola, molt bon dia, molt bé. Molt bé, molt actius, perquè de fet allò quan els vam convidar deien, no, és que ara justament estem, aquest mes de febrer passat heu estat allò embolicats amb moltes històries. Doncs sí, precisament hem acabat amb una activitat especial que tractava sobre el Dia Internacional de la Llengua Materna i nosaltres hem donat a conèixer, obvi, la llengua catalana. Però molt bé, o sigui, la gent s'ho ha passat molt bé, han respost molt bé, els encanta parlar amb nosaltres, poder entrar a la nostra pàgina web, a mydeltavitor.com, en allà sempre troben tota la informació i, bueno, cap problema, o sigui, molt bé. Molt bé. De fet, la Xari estava comentant aquesta activitat, la llengua materna, que hem participat en aquest mes de febrer i comentava, clar, com és evident, nosaltres vam donar a conèixer el català, no? Sí, clar. I just ara, des d'aquest dia 1 de març, i per això vam veure que hi havia activitat, vosaltres sou els encarregats d'emetre un diploma a aquelles persones, a veure si ho diem bé, que facin 10 activitats, com a mínim, i que és a més... Sí, més o menys. Més o menys, a veure, ara ens ho explicaràs tu. Sí. I que té a veure amb els espais naturals de Catalunya. Doncs sí, a veure, Mike Delta Victor ja hem fet 5 anys donant a conèixer els espais naturals de Catalunya. Nosaltres el diploma li hem dit, s'anomena ENCAT, que és l'abreviatura d'Espais Naturals de Catalunya. I com a 5è any, doncs, hem pensat que seria bona idea poder-lo compartir, aquesta efemèride, amb tots els radioaficionats i radioescoltes que hi ha al món. Tenim 4 diplomes, del qual són, per obtenir el de bronze, només han de fer 2 contactes amb nosaltres, tenim un altre d'argent, que són 4 contactes, i el d'or, que són 7 contactes. Però també tenim el més gran i el més... que seria el de 10 contactes, o sigui... Que només seria el platí. Sí, aquest seria, sí, o sigui que ho tenim... Hem pensat que és una bona idea poder-lo compartir amb tots els nostres companys de ràdio i radioescoltes. Comencem avui precisament amb un espai natural que aquí a Mollet del Vallès coneixem molt bé, que és el Gallecs, que no és ni més ni menys que l'ENCAT de 018, que està referenciat així, com ENCAT 018, d'aquí de Gallecs. O sigui que avui
tothom, tots els radioaficionats i radioescoltes que ens sentin, ja saben, poden fer el contacte amb nosaltres. I què és el que fareu, Xari? És a dir, en el dia d'avui anireu a l'espai de Gallecs per emetre des d'allà o com ho fareu? Doncs el que fem, intentem estar en l'espai natural on podem estar, o sigui, també complint totes les normes. Normativa, clar. A veure, llavors des d'allà sortirem a les bandes i modes que ja tenim establets a les bases del concurs i a partir d'aquí parlaran amb nosaltres els apuntarem en el nostre llistat i ja està, es poden mirar després a la pàgina web de mydeltavitor.com i que ja tenen tota la informació d'aquest nou diploma que hem posat en marxa. És el 5è any que feu, no?, aquest diploma. De fet, vosaltres teniu 4 diplomes. Ens hem estat estudiant la pàgina web, les xarxes socials de Mike Delta Víctor, i hem vist allò que teniu un d'àmbit local, un altre d'espais naturals, un altre de comarques. De les comarques d'aquí de Catalunya. De Catalunya, i el vostre propi, no? I el nostre propi, clar. O sigui que aquests són els fixes que tenim i després fem les activitats especials al mes que hi ha el Dia Internacional de la Síndrome de Down, doncs traiem un indicatiu especial, que aquest any serà el 9è any consecutiu, que el traurem del 14 al 21 d'aquest mes. Estaran a l'aire un altre cop l'Eco Hotel 3 Delta Whisky November, donant a conèixer el síndrome de Down i aquest trastorn. Sí que... De fet, ja també l'estan promocionant, aquest nou contacte. Recordeu allò del 14 al 21 de març, d'aquest mes de març, tindrà lloc, i després és veritat que tenen com unes activitats fixes. Nosaltres hem vist allò que pel 40è aniversari de Ràdio Mollet es va fer una activitat, també pel 40è aniversari de l'altra ràdio, a Ràdio Nacional d'Espanya, Ràdio 4, que participeu, ara m'estaves comentant, no?, un cop al mes participeu d'aquest espai, d'aquest programa radiofònic? Sí, un cop al mes, cap a final de mes, normalment sortim una estoneta per poder anar explicant el que anem fent durant el mes o el mes vinent. O sigui, així també tota la gent que va sentint el programa també està atenta de poder seguir-nos i fer el contacte amb nosaltres. De fet, Xari, jo crec que aquest any també haureu de fer una activitat molt especial perquè és el vostre 30è aniversari. Doncs sí, la veritat. Mitjans de novembre, no sé si n'heu pensat ja o no. Per al 15 de novembre fem ja 30 anys, o sigui, sí, ja tenim en marxa les idees i bé, primer acabarem aquest 5è aniversari de l'ENCAT i m'agradaria, ja sé que quan parlem de radioafició és una mica complicat perquè clar, potser sona una mica estrany o bé si la gent no està molt ficada, no el coneixes, pot ser una mica raro, no? I m'agradaria, no sé, fer un petit KitKat per explicar més o menys què és la radioafició i més o menys en què poder-la comparar perquè la puguem entendre una mica millor. Doncs som-hi. Bueno, dins del món de la radioafició existeix una vessant que és la ràdio esportiva. Ja sé que sona una mica així, però ara ho vaig explicant. En què consisteix? Doncs, com us podeu imaginar, és a participar en els esdeveniments lligats a alguna mena de competició. Aquesta competició pot ser local, regional, nacional o bé internacional. O sigui, que això seria la competició esportiva dintre de la radioafició. El símil que podríem fer, doncs, és amb el futbol, per exemple. Amb el futbol pot ser una lliga local, regional, nacional o bé internacional. Per què juga a futbol? Doncs perquè agrada. El primer és perquè ens agrada i després per la competició. Doncs a la radioafició passa el mateix. Ens agrada fer ràdio i a més també tenim competicions locals, nacionals, regionals i internacionals. Suposo que així més o menys... I això que funciona una miqueta també, ara hi ha moltes maneres, com d'internet també, no? Pots quedar i tu representar un equip, l'altre, no? Exactament. Això és com en
en l'àmbit del futbol. O sigui, la gent per saber si han de jugar a futbol a un lloc, a un altre, o quina competició hi ha, o quines bases hi ha, també ho poden veure a les bases de qualsevol pàgina web o en el seu local de futbol. I nosaltres fem el mateix. A la nostra pàgina web doncs posem les bases de com serà o deixarà de ser qualsevol competició que puguem tindre nosaltres. No sé si... Vosaltres, però, com a Mike Delta Víctor, no participeu de radioaficionats esportius? O sí? Nosaltres, la nostra radioafició és radioafició esportiva, perquè precisament el que fem és competir, entre cometes, amb altres radioaficionats per poder tenir els diplomes, per poder fer un contacte amb una persona que estigui des d'aquí mateix de Mollet, que estigui a Barcelona, que estigui, no sé, a un altre lloc d'Europa. O sigui, aquesta és la competició que tenim nosaltres. D'acord. És a dir, radioaficionat esportiu l'hem d'entendre allò com quan més contactes tinguem, no? Exactament, allò, a veure... guanyarem allò amb una altra associació de radioaficionats. Sí, és el nostre vessant. Sí, per això dic... No sé si I en quin rànquing esteu? Esteu ben posicionats actualment? Nosaltres l'únic rànquing que tenim és fer comunicats, o sigui, fer comunicats i fer... És això, o sigui, és el rànquing que tenim nosaltres, al igual que un altre radioaficionat. No sé si s'entén... Sí. Que, a veure, una persona que juga al futbol, quan juga al futbol té una lliga, té unes bases i té una manera de fer, o sigui, unes normes. Sí. I nosaltres tenim, quan fem una lliga, per dir-ho molt semblant, tenim unes bases i tenim una manera de fer. I és això, fins a veure si arribes a tenir tots els diplomes, si arribes a fer més comunicats. Això seria, diguéssim, la nostra vessant més, no sé, com el futbol. Més o menys, no sé si s'entén. Feies un símil, molt bé. Sí, més o menys. I res... I llavors, i per vosaltres què suposa això? Xari, ara ja a nivell personal, perquè jo comentava fa 30 anys que vau néixer com a grup de radioaficionats, tot i que jo crec que és a partir del 2013, no?, que és quan agafeu més embrancida, no? Sí. Que ja comenceu, doncs, això, a fer aquests diplomes... Sí. Nosaltres vam néixer com una associació de banda ciutadana i amb el temps... doncs el que vam fer va ser canviar els nostres estatuts i a partir d'aquí ara és una associació que és de banda ciutadana però també és una associació de radioaficionats. I a partir d'aquí tenim ja un indicatiu especial o una matrícula de grup amb la que fem moltes activitats. I a partir d'aquí, doncs mira, cap endavant a donar a conèixer els espais naturals de Catalunya, a donar a conèixer les comarques de Catalunya, a donar a conèixer qualsevol aspecte que veiem interessant o que tinguem que qualsevol soci ens digui mira, això estaria bé fer o deixar de fer, com la d'aquest desembre, vam estar fent una especial del cagatió, o sigui, donant a conèixer doncs en la nostra cultura. Clar, en la nostra cultura i el nostre... Les tradicions, exactament, no? D'aquí, de Catalunya. I com el tió realment és una cosa d'aquí, doncs ho vam donar a conèixer perquè tothom ho pugui veure i sapiguer i ensenyar-ho al món, és el que fem nosaltres. Sobretot amb totes les coses que són d'aquí, lligades aquí. En l'àmbit del radioaficionat, clar, el que sempre amb un li al·lucina, no?, perquè és així, et quedes al·lucinat quan la Xari doncs et comenta no, és que hem parlat allò amb una persona que es troba, doncs, bé, no sé, a Corea, per exemple. No sé si Corea és el millor exemple, però el primer que li hem demanat és si justament en la situació actual tenien allò comunicació amb persones d'Ucraïna o països fronterers amb Ucraïna per saber-ne allò de la situació. I hem vist justament que Ucraïna ara per ara precisament està prohibint, no? No es permet les connexions per ràdio. Les connexions per ràdio aficionats està prohibida, o sigui, tenen un estat d'emergència i amb aquest estat d'emergència no es pot sortir per ràdio. Els radioaficionats allà a Ucraïna tenen apagades les emissores, no poden sortir. Al voltant, tot el que són els països fronterers, cap problema, poden sortir per ràdio i nosaltres doncs, parlem amb ells. Si arribem a parlar amb ells, doncs és simplement el poder dir bon dia i poca cosa més. No tenim per ràdio, no parlem de... No hi ha cap crida allò
d'humanitària? Perquè hem vist allò que, per exemple, per La Palma sí que vau fer allò alguna acció, m'estaves comentant, és que tenim justament a La Palma explicant què és el que passa. Doncs allà a La Palma sí, hi ha una associació, una associació que és d'allà d'Aridane, que són socis nostres també, i clar, ens anaven explicant com estava la situació, què és el que els passava. A més d'un company, doncs, òbvi és que s'han quedat sense la casa, o sigui, que el volcà ha fet molt mal a tothom, o sigui, també els radioaficionats en allà. I, amb Ucraïna, doncs això, no poden sortir per ràdio, o sigui, nosaltres ens podem posar en contacte amb qualsevol persona del món tret d'aquest lloc perquè estan en estat d'emergència. Dèiem allò que no sé, quin balanç feu del 2021 i quins projectes teniu per aquest 2022, tenint en compte que serà el vostre 30è aniversari. No sé si teniu mantenir allò les activitats. El 2021, Déu-n'hi-do, no? Vau recuperar gairebé totes les activitats, no?, que no es van poder fer el 2020. Doncs sí, la veritat és que el 2021 van començar un altre cop a agafar embranzida, com tothom a ràdio, i pràcticament van fer totes les activitats que teníem més que previstes. Aquest any hem començat amb el cinquè any amb el diploma de l'ENCAT. No sé, és una competició que està activa des de l'1 de març, i durarà fins que haguem completat doncs això, les 10 activitats que tenim a l'aire previstes. Aquesta és una activitat que forma part d'un conjunt d'activitats relacionades amb el 30è aniversari de My Delta Victor, que es celebra també aquest any, a final d'any, com hem comentat. Les activitats també per a l'adoptació d'aquest diploma es realitzaran exclusivament amb l'indicatiu del col·lectiu de My Delta Victor, que ja tenim EA3 Radio Kilo Mike, que és el distintiu o la matrícula que ja té el grup. O sigui que amb aquest distintiu tothom que ens senti i senti quines referències estem donant sabran que és del 5è aniversari. Realment, allò, quan escoltes a la Xari et va comentant, parlen raro, amb matrícules i coses així, parlen raro. Has d'estar molt ficat en l'àmbit de la radioafició, però en tot cas sí que és veritat que segurament gràcies a la tasca que fan, persones d'arreu del món doncs saben això, com ara comentava, no?, de l'assistència de la tradició del cagatió a Catalunya, de l'assistència de l'espai natural de Gallecs, avui faran aquesta difusió, o, per exemple, quan va ser el 40è aniversari de Ràdio Mollet, ells també van ajudar a difondre aquesta efemèride arreu del món, de manera que molt agraïts. Xari, comentaves, ara teniu aquest 5è diploma ENCAT, deies, el teniu actiu des de l'1 de març. No sé si us heu marcat allò de dir, ens agradaria tenir no sé quants contactes. No sé quin és el diploma o l'activitat que heu tingut. Nosaltres el que fem és que sortim per ràdio i el que ens agrada és que la gent que ens senti, que pugui fer el contacte amb nosaltres, que pugui parlar amb nosaltres, però no tenim un mínim de dir, hem de parlar amb 300 persones, hem de parlar... No, nosaltres el que fem és que sortim, que la gent sàpiga que estem a ràdio, perquè per això ja tenim les pàgines web de Radioaficionat, i qui vulgui acompanyar-nos en aquest 5è aniversari de l'ENCAT, doncs que surti i res. També tindran un diploma acreditatiu d'aquest 5è aniversari, que només es fa un cop. També dir que, al igual que amb l'ENCAT, amb l'Espai Natural de Catalunya, també tenim el COMCAT, que com deies tu, que són les comarques de Catalunya, que d'aquí a més endavant, o sigui, ara fem el 5è aniversari de l'ENCAT, el COMCAT el farem molt més endavant, que també serà molt semblant a aquest. A més, també tots els comunicats i tots els contactes que fem amb tothom també valdrà per al 30è aniversari de My Delta Victor. O sigui que intentant que tot estigui lligat i que tot sigui el més
divertit possible perquè tothom pugui fer un contacte amb nosaltres. Recordar també que del 14 al 21 de març, com ja porteu 9 anys, has comentat, no? També donareu difusió i precisament al Dia Mundial de la Síndrome de Down. I la Txari, abans quan comentava que havien donat a conèixer la tradició del cagatió aquí a casa nostra, abans ens comentava que una de les activitats, jo crec que més emotives, que està realitzant Mai Delta Víctor i que fa uns quants anyets, no tants, és aquesta connexió amb en Pare Noel des de l'escola de Can Vila, que, a més, ella quan ha arribat, jo li he preguntat com va anar aquest desembre passat i la il·lusió de l'alumnat de Can Vila d'estar parlant amb en Pare Noel. La veritat que és una activitat que als nanos els hi encanta. Quan arriba el walkie allà a l'escola, que és el walkie del Pare Noel, a més, o sigui, que parlaran amb el Pare Noel per un walkie. I clar, nosaltres estem fora donant suport al Pare Noel. Així, s'ho passen molt bé, perquè clar, senten que el Pare Noel primer, clar, comença amb les campanetes per ràdio. Clar, un nen sent les campanetes per ràdio i diu, un dia sí que és el Pare Noel. Després sent la veu del Pare Noel amb el seu ho-ho-ho, bon dia, nens. Clar, a veure, és molt emotiva, els hi agrada molt, a nosaltres també. I bueno, s'ho passen molt bé perquè, a més, cada nano és completament personalitzat, és un per un, van dient el que volen que li porti el Pare Noel, li tiren un petó, li fan, no sé, li canten una cançó, d'altres li diuen no vull parlar, o sigui, segons com estan de nerviosos. És una activitat que la veritat que allà a Can Vila està, no sé, s'ho passen molt bé i els agrada molt. També a nosaltres, També a vosaltres es noten només allò amb el to de veu amb què ho estava explicant la Txari. Jo crec que també els nostres oients han captat que és una molt bona activitat, molt bona pensada. Txari, doncs anem a deixar aquesta conversa, no sé si vols apuntar alguna cosa més. Si alguna persona diu què és això de la radioaficionat? A mi m'agradaria. Us poden trobar al Centre Cívic Lera els divendres? Sí, però ara ho tenim tancat per això, per tot el tema de la pandèmia. Exactament. Llavors, que d'aquí 10 dies farà això, d'aquí 10 dies, 9 dies, farà justament 2 anys que ens vam quedar tancats a casa. Sí, sembla que no, però sembla que ja fa molt de temps, allò d'estar molt llunyà, però fa res, que van estar tots ja tancats a casa sense saber què passava, què deixava de passar. Doncs bé, perquè es posin en contacte amb nosaltres, posant miquedeltavíctor.com a la pàgina web. Exactament. Allà a la pàgina web podrem veure des de què fem, què deixem de fer, qui som, la nostra història, quins diplomes portem. Perquè una persona que vulgui iniciar-se, on podria anar? No sé si la vostra entitat, si les associacions doneu suport a una persona que vulgui iniciar-se que digui que desconec ben bé tot aquest món. No hi ha cap problema, es posen en contacte amb nosaltres, entren a la pàgina web a maideltavíctor.com i simplement ens envien un correu i nosaltres ens posem en contacte amb ells sense cap problema. Es posen les piles ràpid. Ah, que sí. Txari Bermejo, com sempre, un plaer. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Fins una propera. Adéu-siau.